Bon dia a tots i totes. Jo soc na Marta de Castro, de l'àrea de gestió cultural del Museu d'Art Sacre de Mallorca. Avui estem aquí perquè volem explicar-vos un poquet com han celebrat el Dia Internacional dels Museus des del Museu d'Art Sacre. Aquest dia es du celebrant des de 1977, el dia de 8 de maig, per iniciativa de la ICO, del Consell Internacional de Museus. L'objectiu d'aquest dia és atracar els museus a la societat i donar-los un poc més de visibilització. El Museu d'Art Sacre de Mallorca, abans conegut com a Museu Diocesà, ha participat sempre d'aquest dia en diferents iniciatives i enguany també ho hem volgut fer. Per això hem fet una visita titulada El Museu dins del Palau, en la que hem explicat el lloc on es troba el museu, que és precisament el Palau Episcopat. Aquest és un edifici molt important per a la nostra història, però també a vegades molt desconegut. Per això, avui hem recorregut diferents dependències per donar-lo a conèixer. El Palau Episcopal s'ubica just darrere de la Catedral de Mallorca i sobre la murada de l'Almudaina. El seu origen es remunta a l'establiment definitiu de la seu episcopal a Mallorca l'any 1238, en temps del bisbe Ramon de Torrella. Per tant, l'edifici es comença a construir en l'època medieval, però l'imatge que tenim avui en dia del palau és fruit de les diverses reformes que han promogut els bisbes des del segle XIII fins a l'actualitat. Ens fixem en primer lloc en la façana. La façana principal té 2 pisos i és d'estil classicista. És una façana molt planimètrica que està decorada amb formes geomètriques i pedra calcària de diferents colors. A la part alta hi ha una inscripció que recorda la seva construcció el 1616 en època del bisbe Simó Bausà i Sales. Trobam l'escut d'aquest bisbe promotor sobre el balcó i també en la llinda de la porta d'entrada. Ens trobam ara al pati del palau. Aquest té forma quadrangular i funciona com un eix distribuïdor de les diferents estances del palau. Trobam 4 façanes. La part nord s'orienta cap al jardí del bisbe, la part sud és la que pega a la part de la mà, és la part més antiga i també on avui trobam les sales del museu. La part est, que tens just darrere, data del segle XVIII i va ser realitzada en l'època del bisbe Benet Penyelles. La façana, que coincideix amb l'entrada principal de l'edifici, data del segle XV i va ser feta en època del bisbe Francesc Ferrer. Al pati trobam també una escultura. Aquesta escultura és del cor de Jesús i va ser realitzada el 1932 per Miquel Arcas. El bisbe promotor va ser Josep Miralles i Esbert. El seu escut es troba al pedestal de l'escultura, juntament amb l'escut del papa Pius XI, l'escut de la ciutat de Palma i una inscripció commemorativa. Ens trobam ja dins el Museu d'Art Sacre de Mallorca i estem a un espai molt especial. Es tracta de l'Oratori de Sant Pau. Aquest data del segle XIV i va ser fet en època del bisbe Antoni de Galiana. Just darrere meu trobam el retaule original d'aquest espai. Està dedicat al sant titular, a Sant Pau, i en una mida menor trobam el bisbe promotor Antoni de Galiana. Envolten l'imatge central diferents escenes de la vida de Sant Pau. I a la part de baix hi ha una imatge del baró del Dolors, a la part alta una crucifixió i una anunciació, i també tornem a trobar la petjada del bisbe Antoni de Galiana amb el seu escut. Ens trobam a un altre racó del Museu d'Art Sacre de Mallorca que remet a la història del palau. Es tracta de l'espai dels capellans d'Esperit Extraviat. Això era com una espècie de presó dedicada als capellans que volien de deixar de ser-ho perquè reflexionessin durant un temps. En aquest espai trobam inscripcions que testimonien el temps que passaren els capellans en aquest lloc. Les inscripcions daten des del segle XVI fins a principis del segle XIX.
Ens trobam als Jardins del Bisbe. A aquest espai s'accedeix pel carrer de Sant Pere Nolasc a través d'una porta monumental en forma d'arc triomfal. La porta va ser realitzada a principis del segle XX i connecta amb l'estil regionalista. Seguidament a la porta ens trobam amb un llarg passadís flanquejat per xipresos. A la part alta del jardí, just ara on ens trobam, es troba el que seria pròpiament el jardí o l'hort del bisbe. Aquest jardí té forma d'hortos conclusos, d'hort tancat. Es tracta d'un tipus de jardí propi de l'època medieval. En ell trobam una part verda amb arbres i plantes, normalment amb fins alimentaris o medicinals, tancada per altes parets. Aquest tipus de jardí també remet a un simbolisme propi de la Mare de Déu. Els jardins, com dèiem, són propietat del bisbat, però des de l'any 2000 estan gestionats per l'Ajuntament de Palma, qui s'encarrega de conservar-los i mantenir-los en bon estat. Aquesta i totes les visites que organitzam tant a la Catedral de Mallorca com al Museu d'Art Sacre de Mallorca les trobareu anunciades a la pàgina web de la Catedral de Mallorca i també a les seves xarxes socials. Us convidam a participar d'elles. Moltes gràcies!